Bon dia, good morning, bonjour, buongiorno, guten tag. Yes, I will start how do you think we do it in English? And maybe I'll try to introduce something in Spanish if necessary, but we can do everything in English and later on, if it's necessary, we do some translation. So, on behalf of the organizing committee, welcome everybody. Thanks for being here. I'm David Hidalgo. I'm the general manager of the organizing committee. So I have to thank very much my team, everybody. So if everything goes as planned, it's because I have a very good team. Something goes wrong, it's my fault. So I apologize just in case. Let's see if everything continues in the right way. First of all, I would like to comment a little bit. We are practically at 50% of these finals. We suffered quite a lot at the beginning of the week with the weather, but luckily we had a not so cold night, but the slope recovered, and we had 2 days of speed races, very good races. Some of the best skiers in the world win the race, so this is also a very good indicator. And it's the result of maybe months, not weeks, months of hard work of the slope crew, preparing the surface, injecting, watering, sleeping. So this hard work finally paid off. You have to consider that at the beginning of the week we lost 0.5 meter of snow in 2 days. So this is something that me myself, I've never seen this before. And even with these complicated situations, we managed to do very good races. So I would like to congratulate my crew because really they did a very good job. From the organizing point of view, accommodation is also an important issue. So as you've seen, we have a very compact venue. So practically everybody is accommodated in the 2 kilometers around the venues. Transportation is also an important issue, especially I would like to insist for tomorrow and Sunday that we have planned one venue that is called no private car venue. So in Soldeu, there's not going to be any parking for private cars. And we have created some like satellite parkings in Canillo, in El Tarté, in Grau Roig. Ski resort is going to be opening earlier to make possible that the skiers go skiing. So I would thank, you know, all the media if you insist in everybody that trust on the public transportation because it will work. If you try to use our car, then it's like a sabotage to the plans. So hope that everybody will contribute to that. I would like to say that I'm also very happy with the attendance because this was a challenge for us. This is the first time in the organization of the World Cup that we started with a ticketing system, and it's working very well because it's a very good way to organize everybody on the stands, and everything is sold out for Saturday, for Sunday. Not only grandstands, all the VIP products are also sold out many, many days ago. Today is practically sold out. I think there were 4 or 5 tickets. I don't have that ticket, so don't ask for that. Eh? Because this is probably the 10 or 15 calls I have is, do you have a ticket? So we don't have a ticket. This is very good news. And so in terms of attendance, we're really happy that people is enjoying the races and is filling the grandstands and is around the finish area. So very happy about that. And I think that one of the most important things that we still have to celebrate is the ski festival. The ski festival started at the beginning of the week, but let's say the peak moment is going to be this weekend, starting today with the beep draw in the afternoon, and this weekend, especially in the brand new Avercet. Probably you heard some rumors about the party yesterday. What happened in Avercet stays in Avercet, but it was a real, real good party. And this is also part of competition. Eh? So racing is important, the globes are important, but having fun at the end of the season is also very important. I would like to say also thank you to the athletes. The athletes has been giving very good feedback to the organization. So we have some remarks from Sofia Goggia, said, I enjoyed a lot. I want to come back, especially in winter, to be as much competitive as possible. So very appreciated. Yesterday you had Lara Good here. She was also very positive with the organizing committee. So they are the experts. So we can try to plan as much as possible. But they are the real judges of how the situation is, and I'm very happy to hear these comments. And from the organizing committee, this is one step in a long-term run. Eh? So this is another stage in a multi-stage competition, and this is our plans to sooner or later organize world championships.
As you know, we have the objective of organizing these World Championships in 2029. It's not going to be easy. We have very, very serious competitors, very experienced, but we know that this is a sport and competition is part of the sport. And this long story started maybe 20 years ago when the former president of the Andorran Federation one day said, let's organize World Championships. At that moment, everybody said, hey, okay, let's continue having fun. But little by little, then we contacted with FIS in a more, you know, serious approach, and we said, what do we need to be part of the FIS family in an active way? And they said, okay, you have Europa Cup as a starter. So we started with Europa Cup, then Europa Cup Finals. Europa Cup Finals is a very, very complex event because maybe there's not live TV, but organization is as complex as the World Cup Finals, maybe more because you have simultaneous competitions. And then we organized the first World Cup in 2012 in Soldeu. That time it was not hot, but it was windy, so the elements didn't help a lot, but we managed to have very, very successful races. And FIS told us maybe a speed venue would be nice, so we reacted, and the slope you see here, we built in one summer a brand new speed venue. This venue was the, we can say, probably a big improvement for the resort also. So it's a good example of legacy because it's commercially is a fantastic slope. And in 2016, we organized Super G and a Super Combined here in Àliga. After that, they said, okay, you deserve another opportunity. And we were chosen to organize the World Cup Finals in 2019. That it was a really successful event. Well, everybody of us have very good memories from 2019. And practically immediately after, we were chosen again to organize these finals that we are now in the middle. So I think that we've been like accomplishing and demonstrating that our commitment with FIS. There was also one phrase that was, the venue is nice, the competition are nice, but there's always a but. You need a racer. That's a challenge. And I would like to say that Andorran Ski Federation has done an extraordinary job because for a country like Andorra, to be able to provide not one, but two World Cup skiers, Joan Verdú, that is going to compete tomorrow, top 20 in GS, and Cande Moreno, a young skier, but is already gaining some points in speed events, this is a real achievement. So if you compare the number of federation licenses that we have in Andorra with the huge nations around us, so it's really something, I wouldn't say a miracle, it's the result of a very, very hard job, so congratulations to Andorran Ski Federation, and especially congratulations to Joan and Cande for the job they are doing. So I would like to just at least pray for good weather, and I think that we're going to have acceptable weather the rest 2 days. This is also, as you know, an important issue in competitions. And think a little bit about the future. As you know, our intention is not to be a regular organizer in the World Cup. We understand that there are super organizers, the classics, the big classics, and they do a fantastic job. But every 2 or 3 years, it would be ideal for a country, for an organizer like us, to have a spot in the World Cup. So that's our objective in the future, and that's why we are working for this. From my side, that's it. Just to wish good luck today to the athletes, especially the Andorran team, that we have an Andorran team. So we're going to be supporting there in 42 minutes. 42, because they have two hits before. And especially tomorrow, my best wishes and on the behalf of all the organizing committee to Joan Verdú, will be there cheering him up and wishing the best results. So from my side, thank you very much. Thanks for being here. Enjoy Andorra, not only the races, also the country and everything the country has to offer. And looking forward to see you very soon in the future. Thank you very much and open to questions. Happy to reply whatever. Hola, David, ¿qué tal? Buenos días y enhorabuena por todo esto que habéis montado aquí otro año más. Me gustaría hacerte dos preguntas. La primera, ¿cuál es el feedback que habéis tenido de la gente de FIS y de los atletas durante estos dos primeros días, ¿no? Teniendo en cuenta un poco las dificultades, entre comillas, de tener un tiempo maravilloso? Y la segunda es, ¿has hecho un repaso desde prácticamente que empezasteis con Copa Europa hasta hoy? Pero desde que el domingo cerréis esta copa hasta 2029, que es esa cita, ¿no?, que tenéis para competir por
por los mundiales. ¿Qué va a pasar en Andorra? ¿Vais a pedir algunas finales, otras finales? ¿Vais a pedir copas de, o sea, pruebas de Copa del Mundo, femenino, masculino? ¿Cuál es un poco el objetivo para desde 2023 hasta 2029 seguir compitiendo? Muchas gracias por la pregunta. Bueno, el feedback recibido hasta el momento por, sobre todo, atletas que son los que tienes más, digamos, cerca y en un momento más directo, la verdad es que es muy positivo. Es decir, valoran muchísimo tanto el esfuerzo que se ha hecho para tener estas, estas condiciones. Valoran también, sobre todo, la hospitalidad, la bienvenida. Yo creo que este es un factor, digamos, que no sé si diferencial, pero sí que es uno de los que nosotros destacamos más, ¿no? La ilusión que todo el mundo tiene por ver a estos corredores y tenerlos aquí. Y esto empieza pues, por los más pequeños, por los colegios, los ski clubs, los hoteleros, los turistas, ¿no? El comité organizador, que bueno, pues lo vivimos con una ilusión especial, ¿no? Y yo creo que esto se nota, ¿no? Se nota en pequeños detalles, se nota pues, en el hospitality, que no sé si habéis tenido ocasión de verlo, pero es un hospitality fabuloso. Es decir, hacemos un esfuerzo realmente importante para que se sientan bienvenidos y así lo están recompensando. En cuanto al, digamos, a la parte más técnica del equipo de FIS Staff, de momento tenemos muy buen retorno, estamos trabajando, al final el comité organizador trabaja codo con codo con el equipo de FIS, ¿no? Y cuando las cosas no van bien son los primeros en decir, ojo aquí, corrige allí, y evidentemente se reacciona, pero por el momento, y cruzo los dedos, no perdamos el foco, esto se acaba, no el domingo, se acaba el lunes, porque el lunes tenemos transfers a las 4 y las 5 de la mañana, es decir que no podemos irnos de fiesta hasta un día más tarde. De momento está yendo todo realmente bien y confiamos que así siga. En cuanto al futuro, bueno, nuestra intención, como decía, ¿no? Es pues, solicitar de vez en cuando estar en el calendario. Nos gusta mucho, pues, digamos, estar en el calendario de pruebas técnicas, porque creemos que donde tenemos una, digamos, una infraestructura realmente espectacular. Hemos organizado pruebas de velocidad, como habéis visto, pues con un éxito también impresionante. Pero nuestra joya de la corona es nuestra pista BET, ¿no? Entonces allí insistiremos que nos gusta realmente poder lucir al máximo pues, nuestra sede, ¿no? Y como decía, son pues cada 2-3 años tener la ocasión de estar en el calendario para nosotros ya sería un éxito importante y así trabajaremos para conseguirlo. Hola. Sí. Hola, David. Ahir es va parlar de la possibilitat de que la temporada vinent poguéssim acollir una Copa del Món amb proves tècniques, com deies ara. No sé si ens podries comentar quina és la situació real d'aquesta opció. Bueno, les opcions estan totes obertes, el que passa és que no hi ha un calendari encara. Llavors, fins que el calendari no estigui, nosaltres encara estem com a candidats, compartint amb altres 2 o 3 estacions. El calendari esperem que es tanqui el més aviat possible, precisament doncs, per poder planificar bé i preparar-se si és que ens toca aquest any o si és que ens toca el següent o quan sigui. O sigui que estem nosaltres disponibles, preparats i pendents que el calendari doncs, es confirmi. Si és per bé, fantàstic, i si és per esperar, doncs, seguirem treballant per estar a punt. David, hola, bon dia, Martí Molina, Diari Ara. Un parell de preguntetes. Has comentat abans que no havies vist mai això de que de perdre mig metre de neu en res, en una setmana o menys inclús. No sé com s'ha gestionat això, com es gestiona, no sé fins en algun moment doncs, inclús veieu perillar alguna de les coses, no? la gestió de tot plegat. I l'altra, una reflexió, has posat molt l'accent en el fet de tenir Joan Verdú, sigui ell o es digui com el nom que sigui, no? La importància que té per vosaltres, per les vostres aspiracions de cara al 2029 de tenir un esquiador, esquiador o esquiadora, no? El que sigui, algú competint en finals de Copa del Món. Què suposa, si és que té algun valor afegit o no? Molt bé. Mira, per la part de com es gestiona, jo crec que es gestiona anticipant molt. És a dir, tota la feina que es va fer des del de novembre, desembre, gener, produint la neu diguem, amb la densitat i la duresa necessària i amb el marge de seguretat diguem-ne necessari. No? També amb els treballs que es van fer a l'estiu. Aquí a aquesta pista es van fer uns treballs, antigament s'havien de fer més de 4 metres de neu per deixar-la equilibrada. Es van fer uns treballs aquest estiu per deixar-los precisament doncs, ja com un llegat que quedi pel futur i que no tinguem un final de pista diguem-ne que vagi de tort. No? Per tant, hi ha tota una feina que es fa quan no es veu i una que es fa doncs, les setmanes i mesos abans de preparar, produir, treballar, injectar, compactar i tenir diguem-ne un marge suficient. Quan és suficient? Mai ho saps, no? També és veritat que aquest any hem hagut de produir molta neu, perquè ja heu vist, el Pirineu té un 30% de la neu que seria habitual en un any diguem-ne com
un any habitual tenim una precipitació acumulada entre 5 i 7 metres i aquest any n'hi ha 2, no? Per tant, el Pirineu està patint, com han patit també els Alps, parlàvem amb alguns companys organitzadors i també estaven patint molt. Per tant, doncs, ser capaços amb aquestes condicions de donar la qualitat de pistes que s'està donant, doncs és realment un èxit i per tant un reconeixement també del treball dels tècnics, que no es veu, però són 24 hores sobre 24 treballant per tenir unes condicions com les que tenim. I per la part esportiva, home, nosaltres hi donem moltíssima importància. És a dir, quan organitzes una competició i tens un atleta de casa, el nivell, diguem-ne, d'emoció, d'il·lusió, d'expectació es dispara, eh? I això jo crec que passa amb l'esquí, però passa amb qualsevol esport, no? Els països veïns en som conscients, no? Vas a veure un torneig de tennis i tens un Rafa Nadal i l'ambient és un altre, no? O una Fórmula 1 i un Fernando Alonso, doncs en el nostre cas, doncs tenir un Joan Verdú i tenir una Cande Moreno competint a la Copa del Món i en aquest cas doncs amb unes finals, que no oblidem que per arribar a les finals ha hagut de guanyar-s'ho. I per tant, doncs això nosaltres creiem que demà es veurà, serà el diferencial. Recordeu el dia de la cerimònia d'inauguració, cada cop que sortia la paraula Joan Verdú, com l'atmosfera canviava, no? Jo crec que demà canviarà. No patiu, que la plataforma aguantarà el que fem, eh? Vull que estem preparats per saltar d'alegria i per donar-li tot l'escalf. Bon dia, David. Comentaves que de cara a l'any que ve sou candidats. No sé si heu demanat que pogués ser un gegant, aprofitant això que comentaves d'estar al Joan, o quina prova heu demanat? Home, això ens agradaria que fos com un self-service, no? Que poguessis anar i servir-te la cursa que vulguis, però això no funciona així. Nosaltres, el nostre compromís, diguem, amb la Federació Internacional és màxim i per tant ens ajustarem doncs al calendari i a les necessitats de la Federació Internacional d'Esquí. La Federació Internacional intenta evidentment ajustar-se també doncs, als interessos i necessitats de cada organitzador, però els calendaris són complexos, hi ha molts organitzadors de molt nivell i ja només el calendari és un èxit. O sigui que estarem encantats de rebre el que ens arribi i intentarem fer-ho tan bé com puguem. Presentasteis candidatura a los anteriores mundiales, aquello no salió, volvéis para el 2029. Supongo que de aquella candidatura que no salió habréis analizado qué es lo que había que cambiar y por qué no salió. No sé si es secreto o si se puede contar qué cosas vais a cambiar para el 2029. Hombre, secreto no. Sí que hay unas ciertas estrategias, sobre todo digamos, de puertas para adentro, ¿no? El concepto de esquí, digamos, y de evento no cambia demasiado, porque era una candidatura muy sólida, muy bien valorada por todo el mundo. Pasa que bueno, a veces pues no es el momento, ¿eh? Y a ver, ganar a la primera, ¿eh? Llegar y besar el santo. Si esto ya no lo consigue un organizador que lleva 50 años haciendo Copa del Mundo, pues un organizador como nosotros que llegar y ganar, esto bueno, ya sería la bomba, ¿no? Sí que evidentemente haces autocrítica y dices, bueno, a ver por dónde iremos. Yo creo que un factor importante también es conocer todo el proceso de decisión, esto es muy importante. Ahora tenemos, yo recuerdo la primera reflexión que hice en el 2021, cuando empezamos a movernos en este mundo, dijimos, hombre, somos el único organizador que no está presente en el Consejo de la FIS, ¿no? Y esto te resta sobre todo posibilidades de hacer promoción y de explicar, digamos, explicar bien tu candidatura, porque yo creo que hicimos una campaña que digamos, comunicativamente fue muy, muy positiva y todo el mundo en nuestro país y fuera entendió lo que pretendíamos, lo que explicábamos. Ahora tenemos pues, un representante de la Federación Andorrana en el Consejo de la FIS, ¿no? Y esto nos da una exposición y un conocimiento y una posibilidad de explicar con detalle qué es Andorra y qué es lo que nosotros proponemos que antes no teníamos. O sea que creo que este es el, no sé si es un aprendizaje, pero creo que es un paso hacia adelante. Y también creo que la gran diferencia es que precisamente pues, ahora en estos momentos pues, se está celebrando una reunión del Consejo de la FIS en Andorra. Entonces ya mucha gente que está en el Consejo de la FIS no han oído hablar de Andorra, sino que están en Andorra. Y todos lo sabemos, no es lo mismo que te lo cuenten que lo experimentes en persona. Entonces creo que estos dos factores de poderlo explicar en primera persona y que la experiencia sea on-site, aquí, creo que tienen que ser dos elementos que nos ayuden muchísimo. Como decías, llegamos a domingo, que todo salga bien, que el feedback sea positivo y sobre esto construiremos la candidatura. Per tancar el tema de la Copa del Món, si ho entes bé, pel que és la teva primera resposta, la vostra feina ja està feta, només queda esperar que surti el calendari. No sé si podries puntualitzar una mica més quan penses que pot sortir aquest calendari.
Doncs no t'ho puc dir més. Les candidatures estan presentades, això és un, diguem-ne, és un procés, diguem-ne, formal que fa la Federació Andorrana, doncs, de sol·licitar estar en el calendari, i la, diguem-ne, la decisió dels calendaris depèn, en aquest cas, doncs, del Consell, que és el que, diguem-ne, l'òrgan que l'acaba aprovant. Per tant, doncs, tan aviat com estigui aprovat ens ho comunicaran i es publicarà, però no tenim més informació, que tampoc ens correspon tenir-la. David, una pregunta, se surt una mica de context, però te l'he de preguntar. Què penseu, o vosaltres internament com a Andorra, del projecte olímpic de Pirineus, quan sou l'únics que esteu mantenint la flama realment de mantenir el Pirineu a nivell top, a nivell de competició d'èlit d'esquí alpí, que és en el fons la gran competició d'uns Jocs Olímpics d'hivern? Mm-hmm. Mira, a risc de dir coses que no s'han de dir, jo et diré el que penso, No com a comunicador organitzador, sinó com a David, no? Jo crec que una candidatura olímpica pirenaica, tècnicament, es podria fer una candidatura seriosa, solvent, salvant, diguem-ne, les tres disciplines més complexes, que és el bobsleigh, el salt de trampolí i el patinatge a velocitat. No el short track, sinó el patinatge a velocitat. Que això, jo crec que el Pirineu no es plantejarà, almenys ara per ara, haver de construir aquestes infraestructures. Per tant, si es fa una cosa amb un criteri de sostenibilitat i busquem, doncs, la planya mateix, no?, que la tenim, doncs, a 6 hores i mitja amb cotxe, bueno, doncs tens una subseu, diguem-ne, de gel i de trampolins, i la resta ho reparteixes entre tot el Pirineu. El que passa és que ja ho sabeu, que els Jocs Olímpics és un esdeveniment molt complex, on hi ha una sèrie de components que no només són esportius. Per tant, doncs, jo crec que no serà fàcil tenir un esdeveniment transpirenaic. Si no és transpirenaic, nosaltres, el que hem dit sempre, Andorra està oberta a col·laborar, a contribuir i ajudar en el que faci falta, però no serem nosaltres els que ho liderarem, evidentment. Nosaltres tenim una línia molt clara, sabem on volem anar. La Copa del Món d'esquí és, diguem-ne, l'eix principal per nosaltres a l'hivern, igual que és, doncs, la Copa del Món de BTT a l'estiu, i treballarem en aquesta direcció. Les portes obertes per ajudar a qui faci falta, i aquí estarem. Hola, bonjour. Bonjour. Quelle est la promotion que vous faites de l'événement et de la candidature en France? Vous avez Toulouse qui est à 2h30 de voiture, Perpignan à 2h, un peu moins. Mm-hmm. Quelle est la promotion que vous comptez faire pour que vous ayez du soutien côté français? Mm-hmm. Merci. Bon, par rapport à la candidature, nous comprenons que le marché pour nous, Toulouse, Montpellier, c'est notre marché français de proximité. Alors il y a un travail de point de vue de la station, de promotion de la station. Mais en même temps, on imagine que dans toute la France, parce que la France est notre pays, nous sommes en coprincipauté. Ouf, attention, parce que c'est difficile. Coprincipauté. Alors il y a une relation vraiment d'amitié avec la France. Alors c'est plus facile d'imaginer qu'on aura la. C'est difficile de trouver le mot correct, mais une très bonne relation avec la Fédération française, qui va nous aider et nous donner son soutien pour promotionner la candidature, parce qu'à la fin, ça c'est bon pour l'Andorre, mais c'est bon pour le Pyrénées. Et dans le Pyrénées, il y a beaucoup de stations françaises qui font un très bon travail. Alors je pense que le championnat du monde au Pyrénées, ça va être aussi un succès pour toutes les stations françaises. Alors on va travailler ensemble, bien sûr. Hola, David, de nou. Tornant a les pistes, ho has dit en anglès, si ens ho pots comentar. Ara passem de la Liga, anem a l'Avet per fer les proves tècniques. Com està la pista Avet? Com ha pogut suportar, doncs, aquestes pluges que vam veure el dia de la inauguració? I això, doncs, el tema del públic, que dius que ja no hi ha entrades, si em pots confirmar això també. I si hi haurà l'opció, suposo que si la gent es vol animar a pujar, pot estar als voltants, com hem vist a vegades en algunes estacions dels Alps. Exactament. Il y a una cosa que j'ai oublié, c'est que nous avons un accord de partenariat avec le Stade Toulousain. Alors ça c'est vraiment très important, parce que chez nous, le rugby c'est un sport important, mais en France c'est le top sport. Alors cette partenariat pour nous c'est vraiment important. Alors ça va être une très bonne plateforme pour partager la promotion. Alors merci aussi au Stade Toulousain, parce que c'est un très bon partenaire dans ce projet. Pardonne, que m'havia descuidat un tema important. Pista Bet, bé, i la família també, està molt bé la Pista Bet. Hem estat tota la setmana prenent la temperatura, hem anat allò, però físicament, prenent la temperatura. No sé si t'has fixat, però els entrenadors passen i li prenen la temperatura a la pista. O sigui, el pacient està bé perquè s'ha treballat molt. Hem tingut unes nits
no diré fredes, perquè 0 menys 1 això ja no és fred per nosaltres, però les condicions de la pista s'han recuperat. Les primeres mànigues crec que les salvarem amb un nivell d'excel·lència màxima. Les segones mànigues s'hauran de treballar perquè aquest nivell d'excel·lència es mantingui, perquè saps que sobretot amb slàlom, no? El nivell de pressió que s'exerceix sobre la pista és important. Diré que per sort són unes finals i només són 25, si fossin 70 estaria més preocupat, 25 crec que ho salvarem amb nota, i això ho han de dir els esquiadors. Aquesta és la meva, diguem-ne, confiança, però això se li ha de preguntar als esquiadors i seran ells els que ho respondran. I després la segona pregunta m'havies dit... pel públic, abans hem comentat que hem fet, diguem-ne, un sistema ticketing, però a peu dret pot venir-hi qui vulgui, o sigui que això no... Avui mateix tenim part dels esquiclubs que estan per aquí, estan a peu dret i animaran, per tant, doncs, la seu és una seu oberta, o sigui, per estar, hi ha una sèrie d'àrees, diguem-ne, sobretot diguem-ne, mirant la pista a dreta i a esquerra, que són àrees que pots estar a peu dret i aquí és gratuït i arribes i el primer s'hi posa. Ara, el que són grades i espais VIP, això està totalment venut, i bueno, també aprofito per disculpar-me amb la llista de 70 o 80 peticions que tenim, però és que és impossible, o sigui, els espais són els que són. Penseu que s'ha fet tota una campanya, diguem-ne, d'informació, de comunicació a tots els convidats, demanant-los que confirmessin. Ara, clar, el dia abans, escolta, que vinc demà, és impossible, per molt que ens hem preparat, i també teníem uns last minute request, però clar, una cosa és tenir-ne 10 i l'altra és tenir-ne 80, no? Per tant, això és senyal que l'esdeveniment ha aixecat expectació, jo crec que és bo. No és bo pels que no hi podran entrar o no podran estar tan còmodes, però podran estar perfectament a peu de pista, ben a prop de l'acció, i per tant doncs, s'ho passaran igual de bé o millor acompanyats dels fans més entusiastes. Molt bé, doncs si no hi ha res més, gràcies, moltes gràcies. Thank you very much, and I hope you enjoy the races today and this weekend. Thank you very much.